Abecedari il·lustrat és un encàrrec que em va fer l'editorial Anaya i Barcanova, en la qual havia de fer un abecedari, és a dir, triar 27 paraules, en el cas del castellà 26 en valencià, boniques, interessants, suggerents, potents, i fer de cadascuna d'aquelles paraules un xicotet poema, un haiku, un embarbussament, alguna cosa interessant. I he tingut la magnífica sort de que 27 il·lustradors meravellosos espanyols i latinoamericans han il·lustrat cadascuna d'aquelles paraules fent un treball fantàstic i increïble. És un llibre que ofereix moltes possibilitats per a fer cadascun el seu propi abecedari o un abecedari a la classe o fer petits poemes. És a dir, és un llibre jo crec que molt obert i que dona molt de joc a l'escola.